Bé, bona tarda. Benvinguts tots a l'acte en record de Jaume Vallcorba. En primer lloc em presento, em dic Josep Maria Castellà, soc el degà de la Facultat d'Humanitats d'aquesta casa, que és la casa que avui dona caliu, dona l'entorn per a aquesta celebració. Havia de venir el rector per cloure l'acte, el Jaume Casals, però des d'ahir que està absolutament indisposat, el grip l'ha perseguit, com a tantes persones en aquest moment en el nostre país, i no ha pogut fer cap de les activitats que havia de fer aquests 2 dies i em sembla que les de demà tampoc. Per tant, l'he d'excusar i en nom seu farà la cloenda de l'acte el professor Javier Aparicio, que és el delegat de Cultura de la universitat, el delegat del rector per a la cultura. Aviam, l'acte d'avui per nosaltres és un acte molt especial. En primer lloc, és un acte que parteix amb la tristesa. El mes d'agost vam tenir la terrible notícia que, desgraciadament, també s'havia avançat en els pocs mesos anteriors. Alhora, és un acte de celebració per nosaltres. Podem celebrar que nosaltres vam estar amb en Jaume Vallcorba, que nosaltres el vam tenir, que ens va acompanyar, que ens va donar part, ens va poder regalar el seu geni, ens va poder regalar la personalitat impressionant que era, ens va regalar en el país un editorial, una línia d'edicions i una manera de fer, el que n'hi podríem dir. Després, al anar fent les intervencions, demanaré als col·legues que ens parlin del mètode Vallcorba, el mètode que fa que un editorial es converteixi no ja en un referent empresarial, sinó que es converteixi en una editorial d'aquelles que els llibres d'història de la literatura esmentaran com l'editorial i la tasca d'un editor que va crear cànon. Estem parlant, des del meu punt de vista, bàsicament d'un creador de cànon. I, per tant, estem parlant d'un paper important, d'aquests papers que un país necessita, absolutament. Necessita unes quantes persones, algunes persones molt rellevants, que facin aquesta creació de cànon. Per tant, partim també d'aquesta idea de celebració, de satisfacció. Per la Facultat d'Humanitats, per la Universitat Pompeu Fabra i per la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra és una satisfacció i és un orgull haver tingut amb nosaltres a Jaume Vallcorba com a col·lega, com a company, com a professor, perquè a la mesa mateix tenim algú que podrà parlar, l'Ignasi Moreta, que podrà parlar com a professor, vull dir com a alumne, és a dir, ell el va tenir com a professor, podrà parlar com a alumne. També us voldria dir com Jaume Vallcorba representa un prototip d'exactament el tipus de professor que hem volgut tenir, que tenim i que voldrem tenir en aquesta casa. Perquè us situeu, la Universitat Pompeu Fabra, quan va decidir fer estudis de lletres, recordeu, quan va començar la Universitat Pompeu Fabra, ja estaven cobertes totes les carreres que hi havia en el país i havia de decidir quines repetia o quines de noves inventava. I aleshores l'opció va ser no fer filologies, històries, antropologies, filosofia que ja es feien en altres universitats, sinó començar amb uns estudis anomenats humanitats que coincideixen amb el nom genèric de l'àrea. Són uns estudis que persegueixen que els estudiants adquireixin una habilitat molt especial, que és la d'establir relacions entre els coneixements. Per això necessiten un tipus de professorat que precisament sigui poc especialitzat, és a dir, que tingui la virtut d'abraçar molt. I Jaume Vallcorba tenia exactament aquest perfil. Era un home que et parlava de literatura i et parlava d'art i et parlava d'història i et parlava de pensament amb la mateixa facilitat i amb la mateixa felicitat, amb aquell discurs que t'omplia i que se t'enduia.
cap a la seva explicació. Sobre aquest discurs és sobre el que vull explicar el que són els meus elements més personals de la relació amb en Jaume. En Jaume, quan el vaig conèixer en aquesta casa, érem al carrer Balmes, estàvem fent classes, les classes d'Humanitats a l'antic Fòrum Vergés, i aleshores hi havia un grup d'estudiants que en aquell moment érem, perdoneu, un grup de professors que en aquell moment érem els professors joves de la casa, després els anys han passat i ja hem canviat d'estatus d'edat i d'estatus de cabells blancs i de tota mena, i aleshores aquells professors, n'hi havia un grupet que ens agradava molt quedar amb en Jaume, i a ell li agradava, quedàvem en aquell restaurant que es deia Fats, que hi havia just allà al davant, que després va canviar de nom i que ha estat una de les, no només de nom, sinó que va canviar de nom i de qualitat. Tal com és ara, en Jaume no hi aniria en aquell restaurant, però tal com era sí que podíem anar-hi. I aleshores dinàvem i aquells dinars eren una meravella de dinars. En Jaume s'explicava, a en Jaume li agradava explicar-se i a nosaltres ens agradava sentir-lo. En Jaume ens va explicar, recordo, com ho feia ell per mirar-se un original. Em recordo que va dir que ell mirava la primera línia i si no li agradava ja tancava el volum. I si li agradava, després passava tot el llibre fins a l'última pàgina i mirava l'última línia. I si no li agradava, tancava el volum. Però si li agradava, continuava i obria a l'atzar a 3 o 4 llocs. Si el llibre havia superat aquesta prova, aleshores el passava a un lector o, si era molt interessant, ell mateix se'l mirava més a fons. Aquesta seria la meva introducció al mètode Vallcorba que he esmentat abans. Me'n recordo molt del dia que en Jaume estava indignat, dolgut personalment, perquè hi havia un autor important de l'editorial que se li havia anat. I era un autor, no cal dir noms, potser algú de vosaltres tindreu en el pensament algun cas, era un autor potser de més èxit de vendes que d'èxit entre la crítica literària. I me'n recordo com en Jaume ens deia, més que indignat, dolgut, estava ferit personalment, perquè deia nosaltres l'hem fet en aquest autor. Durant anys ens ha portat els originals i nosaltres l'hem anat conformant i ara se'ns en va. Aquell dia vam compartir aquella pena amb ell. L'autor és com un pare, oi? Me'n recordo molt com acabava el dinar amb el pur Abà, en un ritual invariable, i com ens explicava les seves peripècies al llarg del dia amb el pur, quan decidia que era el moment de la seva singularitat per fumar-lo. La darrera anècdota que us explicaré és una anècdota borrosa, perquè recordo només d'una manera borrosa el nom de l'escultor que ell esmentava. Jo crec que era Martí Llaurador, però no em puc estar segur. Si algú de vosaltres em pot dir a l'acabar l'acte quin era l'escultor noucentista preferit d'en Jaume Vallcorba, digueu-m'ho, perquè així podré recuperar. Doncs aleshores, aquí el tenim. No t'he sentit bé. El Manol Huguet, doncs devia ser aquest, exactament. Perquè em va explicar l'anècdota d'aquell temps, l'any 93, 94, 95, van fer una retrospectiva del noucentisme. No sé si ho teniu present, van fer una exposició important. I aleshores ell es veu que va anar a la inauguració i ens va explicar que hi havia anat amb l'alcalde Maragall, amb el llavors alcalde Pasqual Maragall. I va entrar a l'exposició i abans d'entrar, fora de l'exposició i sense ni tan sols tenir un rètol que indiqués de qui era l'obra, hi havia 2 peces petites de Manol Huguet. I aleshores ell va enfadar, diu, per què està això aquí, que no el valoreu prou? I li va dir a l'alcalde Maragall, mira, si no el valoreu prou, tranquils, jo mateix les agafo i me les emporto cap a casa, perquè no li esteu fent prou cas. Era aquest Jaume que tenia molt clares les coses quan valorava artísticament.
Per això era un creador de cànon. Per això Jaume tenia aquest paper que ara els meus companys de la taula crec que podran reprendre i que remarcaran també. Pel tipus de comentaris que us n'he fet, encara que ell ja fes anys que no feia classes a la nostra facultat, comprendreu que nosaltres el reivindiquem, i el reivindiquem per la figura humana que és i per la figura, òbviament, en la cultura del nostre país que ha representat. Vam poder tenir en Jaume en estat pur, 100% Jaume Vallcorba, treballant amb nosaltres, i ens n'ha quedat molt de la seva petjada. Bé, a continuació, per continuar amb la presentació, ens hem fet un compromís de brevetat, que no exigiré tant en els altres. Us parlarà el professor Ignasi Moreta, que és el que us he dit, que tindrem l'oportunitat de sentir alguna cosa que és probablement el màxim goig d'un professor, veure com un alumne teu es converteix en un seguidor teu, i en un seguidor per la professió que fa i per la manera com fa la professió. Per tant, l'Ignasi us podrà parlar com a alumne del Jaume Vallcorba professor i del Jaume Vallcorba editor, també. Endavant, quan vulguis, Ignasi. Moltes gràcies, autoritats acadèmiques, col·legues del departament, senyora Sandra Ollo, senyores i senyors. Els articles i comentaris publicats amb motiu de la mort de Jaume Vallcorba es van centrar, l'estiu passat, fonamentalment en la dimensió de Vallcorba com a editor. I van fer bé, perquè certament la seva aportació més rellevant a la cultura, Jaume Vallcorba la va fer en la seva tasca com a editor de Quaderns Crema, Sirmio i Acantilado. Però al costat del Vallcorba editor, hi ha també el Vallcorba autor, el Vallcorba poeta, el Vallcorba erudit. Hi ha també el Vallcorba dissenyador, el Vallcorba conversador, el Vallcorba melòman, el Vallcorba contracultural i, naturalment, el Vallcorba professor. Són dimensions que val la pena destacar perquè en elles hi retrobem també l'excel·lència que caracteritzava l'editor. Vaig conèixer Jaume Vallcorba el 2 d'abril de l'any 2002. Jo era estudiant d'últim curs de la llicenciatura en Humanitats a aquesta casa i m'havia matriculat a una assignatura, que si no m'erro era el primer any que s'oferia, i que s'anomenava Períodes i moviments literaris. Impartida per Jaume Vallcorba en una aula d'aquest mateix edifici on ens trobem, una d'aquestes aules en forma d'amfiteatre que es veuen des de la façana de vidre del pati, que em sembla que les havíem estrenat l'any anterior. Aquell any l'assignatura es va centrar en les avantguardes europees. Jo m'hi havia matriculat més pel professor que pel tema, jo acostumava a triar les optatives pel professor més que pel tema, perquè admirava Jaume Vallcorba des de molt abans de saber quina cara feia. No sabria dir si el punt de gravetat d'aquell curs sobre les avantguardes es trobava en la literatura o en l'art, i aquí encaixa perfectament amb el que ens comentava el degà sobre aquesta interdisciplinarietat dels interessos intel·lectuals de Jaume Vallcorba i el seu ple encaix en uns estudis com els humanitats. He de dir que les humanitats no són el fenomen estètic que a mi personalment m'interessa més i amb tot aquella assignatura és una de les que vaig gaudir més d'entre les que vaig cursar en aquesta casa. Perquè Jaume Vallcorba, diguem-ho clarament, perquè quedi dit, perquè no s'ha dit amb prou contundència, era un professor brillant. De la mateixa manera que era un conversador brillant. Brillant perquè posava en joc amb gran habilitat una sèrie de recursos que li donaven molt bon resultat. M'agradaria citar-ne alguns. En primer lloc, una barreja deliberada, el Vallcorba professor, entre informacions fonamentals de primer ordre amb informacions de segon ordre, aparentment anecdòtiques, que ajuden a mantenir l'atenció de l'auditori. En això, Vallcorba era molt hàbil. Aconseguia captar-nos amb detalls de la petite histoire que ens atensaven allò que ens volia transmetre. Una mostra del que estic dient. La primera frase que tinc anotada en els meus apunts de l'assignatura, i per tant, una de les primeres coses que ens havia de dir aquell 2 d'abril del 2002, és la següent. Deia Vallcorba: Max Jacob i Picasso compartien llit. Picasso hi dormia de dia i Jacob de nit.
no es tractava d'una simple anècdota. Vallcorba establia una diferenciació molt clara entre els autors que beuen absenta i els autors que beuen vi, entre els animals nocturns i els animals diürns. I amb això enllaçava amb el seu comentari sobre les aus. Ens deia que la losa canta de dia i el rossinyol canta de nit. I que per això, a l'època dels trobadors, l'ocell que anuncia la separació dels amants al matí sempre és la losa. I per això els pàjaros cabrones del poema Albada de Jaime Gil de Biedma, aquells pàjaros cabrones no podien ser sinó aloses. Com veuen, tota una lliçó de literatura a partir del llit compartit entre Max Jacob i Picasso. En segon lloc, ambició en els continguts. L'assignatura era sobre les avantguardes, però això el duia a lliçons de llarg abast. Per exemple, explicant-nos que les avantguardes pretenien fer tàbula rasa amb el passat, ens deia que això estrictament no va ser així, perquè en literatura, dels micènics als romàntics, hi ha continuïtat, sense ruptures, i dels romàntics ençà hi ha també continuïtat sense ruptures. La literatura, ens deia, se sustenta en literatura. Afirmacions d'aquesta mena feien que tingués la sensació de trobar-se al llarg de tot el curs assistint a una classe magistral d'altíssim nivell. En tercer lloc, un gust en Vallcorba per manifestar criteris discordants amb el consens crític. Recordo, per exemple, d'aquell primer dia de classe, l'arrencada sorprenent d'una frase que a mi em va cridar molt l'atenció, que ens va dir hi ha un poeta català molt menor, Joan Salvador Baseit, etc. Segurament molts no li perdonarien un judici d'aquest tipus, però el fet és que Vallcorba no tenia cap escrúpol a l'hora de manifestar les seves discrepàncies amb els cànons establerts. El meu oncle Jordi Moreta, alumne del primer Vallcorba a la Universitat de Barcelona, m'havia explicat que en una ocasió Vallcorba criticava la inadequació, subratllava la inadequació de la imatge del poeta romàntic, arrebatat, que escriu el dictat dels déus, i ponderava la importància de l'esforç, del treball, de la llima dels versos, de la refosa, etc. I mentre feia aquest discurs, pel que sembla, un estudiant el va interrompre dient doncs Salvador Espriu va escriure l'assaig de Càntic en el Temple d'una tirada. Resposta del professor Vallcorba, sí, i així li va sortir. Jo no sé si estic d'acord amb el judici severíssim que revela aquesta intervenció de Vallcorba, però m'entusiasma la seva capacitat, la seva gosadia a l'hora de jutjar amb criteri propi els valors establerts. També recordo que al curs sobre les avantguardes Vallcorba estava obsedit a dir-nos que Picasso, que ell tant admirava, havia fracassat autènticament amb Les Demoiselles d'Avignon. Recordo, el primer cop que ens en va parlar, ens va dir l'any 1907 Picasso fa un quadre dolent, mal fet, inacabat, Les Demoiselles d'Avignon. Uns dies més tard ens deia les senyoretes al carrer Avinyó, és un quadre molt dolent que abusa de la màscara africana, és un quadre inacabat. Picasso no sabia què fer-ne, és un quadre despistat, d'un artista que no sap què ha de fer. I no era l'únic Picasso desmitificat per Vallcorba. Un dia ens va dir el Guernica no és un quadre, és un pòster. Bastant graciós, per pòster. En quart lloc, en aquest llistat de recursos que posava en joc amb habilitats amb Vallcorba, l'ús d'una llengua exquisida. Vallcorba, fill del noucentisme i de l'avantguarda, dues tradicions que ell no veia diferenciades, parlava amb fluïdesa i naturalitat un català molt acurat, lèxicament molt ric i gramaticalment impecable. Recordo que em va cridar l'atenció que espontàniament avantposés el pronom reflexiu al verb en construccions imperatives del tipus es callin, en lloc de callin-se. Cosa que jo havia vist escrit, però que mai havia sentit a ningú. Vallcorba ho deia amb total naturalitat, sense cap mena d'afectació. I en cinquè lloc, el gust per les digressions. Vallcorba tenia una fórmula pròpia per interrompre el fil del seu discurs amb una digressió. Era la fórmula ja que hi som. Amb alguns companys ens en reiem una mica perquè la feien amb autèntica generositat. Però ara m'adono que era un hàbil recurs, una hàbil estratègia per fer anar el discurs cap on li interessava amb el pretext d'una tènue connexió amb el tema de què estava tractant. En una ocasió vam demanar a Vallcorba que dediqués una classe a parlar-nos de la seva feina com a editor. I va accedir de seguida. I recordo perfectament la passió amb què Vallcorba ens parlava de la seva feina, remarcant la importància de controlar fins a l'últim guionet del text i explicant-nos que l'editor pot estar al matí parlant amb un Premi Nobel i a la tarda carregant caixes de llibres en el seu cotxe particular per anar a presentar un llibre en un indret remot.
sense que li caiguin els anells. Sobre el Vallcorba editor, m'agradaria apuntar només un fet. El rigor formal de Vallcorba en la cura de les edicions no ha beneficiat únicament els llibres publicats pels seus segells editorials, sinó que ha tingut una enorme influència en molts editors, i crec que especialment en els petits. Ho va subratllar fa uns mesos l'amic i col·lega Oriol Ponsatí Morlà, quan deia que la sensació de buit que deixava la mort de Vallcorba es veia en certa mesura pal·liada pel fet que el seu model ha estat seguit per molts editors de la generació següent. Si em permeten parlar en primera persona, perquè és el que puc fer més coneixement de causa, i afegiria que quan Inés Casabranco i jo mateix, l'any 2007, vam crear Fragment Editorial, el nostre gran referent en qüestions tipogràfiques i de disseny va ser, indubtablement, Jaume Vallcorba. Recordo molt bé que al començament, quan topàvem amb un problema tipogràfic, ens hi trobàvem cada 5 minuts, el que fèiem era documentar-nos en llibres de tipografia que teníem a l'abast i mirar com ho fa en Vallcorba. I només si no trobàvem solució al nostre problema, ni en els teòrics, ni en l'exemple pràctic d'en Vallcorba, consultàvem directament el savi tipògraf Jean-Maria Pujol, també mort prematurament. Naturalment no sempre coincidíem al 100% amb la solució Vallcorba, però el que Vallcorba feia era sempre un punt de referència obligat. Era, i continua sent, el referent per antonomàsia. Per acabar, m'agradaria assenyalar un tret que sempre vaig valorar molt de Jaume Vallcorba i que entronca una mica també amb el que ens deia el degà. Un editor exquisit i refinat com ell era, amic de personalitats destacades al món de les lletres i les arts, ens tractava als joves amb una gran consideració. Vaig tenir ocasió de tractar Vallcorba amb certa assiduïtat, sobretot a partir de l'any 2007. Va venir un dia a sopar a casa, em vaig reunir amb ell al seu despatx diverses vegades, parlàvem per telèfon de tant en tant, i sempre em vaig sentir tractat per ell amb una consideració extraordinària. I em consta que això no ho feia només amb mi. Li agradava molt parlar i escoltar-se. És cert, però puc donar fe que també li agradava escoltar i també sabia escoltar. En matèria religiosa, per exemple, les seves posicions eren probablement més tradicionals que les meves, però li agradava molt conèixer el meu punt de vista i l'escoltava amb autèntic respecte. Recordo, per exemple, l'endemà de l'elecció del nou papa, vam parlar per telèfon, no recordo a propòsit de què, i em va acabar demanant una anàlisi d'urgència sobre els signes del nou pontificat. Anàlisi que va escoltar amb una gran atenció. Sospita, però, ja que hi som, que Vallcorba era més de Ratzinger que de Bergoglio. En un món intel·lectual ple de gent que et perdona la vida, la consideració amb què Vallcorba ens tractava els que eren molt més joves que ell constitueix per mi una autèntica lliçó d'humanitat. Una lliçó semblant a la que ens va donar el dia que a classe ens deia que ser editor també vol dir estar disposat a carregar caixes per anar a vendre llibres al poble més remot. Els confesso que de vegades, quan carrego caixes per a una presentació, m'imagino Jaume Vallcorba parlant al matí amb Imre Cartés i anant a la tarda a omplir el seu cotxe amb exemplars de Quaderns Crema o Acantilado. I m'envaeix aleshores una serenitat que penso que té a veure amb el sentiment d'una mena de reconciliació pràctica entre tasca intel·lectual i tasca manual. Potser és la humilitat dels autènticament grans. Una lliçó, una més, de Jaume Vallcorba. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. Dono pas, seria absurd que us el presentés, a Rafael Argullol, que ens podrà parlar com a col·lega del Jaume en aquesta casa i com a autor que ha publicat moltíssims títols amb el Jaume. També. Moltes gràcies. Per mi és un plaer participar en aquesta taula. També he de dir que em poso una mica trist perquè em costa molt parlar del Jaume en passat. És una persona amb la qual jo vaig tenir una relació molt estreta al llarg de més de 30 anys, des que vam coincidir a la Universitat de Barcelona. Des d'aleshores vam començar un diàleg que jo crec que era molt fecund pels dos. Per mi ho era, per ell estic segur que també. Un diàleg primer intel·lectual, literari, artístic,
Després també va ser editorial. Jo al començament no vaig publicar amb el Jaume Vallcorba, jo publicava amb Destino tota la meva obra fins que Destino se la van passar Planeta i aleshores va perdre la personalitat literària que tenia i és en aquell moment que jo vaig començar a publicar amb el Jaume Vallcorba i he publicat 19 llibres, 15 a Acantilado, 4 a Quaderns Crema. L'últim ja no en vida del Jaume Vallcorba, però recentment, per tant, he tingut una relació, podríem dir, professional de primera magnitud, encara que realment a mi em costa molt dir que ha sigut una relació professional. De fet, era una relació d'amistat, era una relació intel·lectual, era una relació estètica. Al moment que vam arribar a l'acord que ell aniria publicant tots els meus llibres nous i reeditaria tota la meva obra, no vam signar cap contracte. Realment era una relació basada en la paraula, en donar-nos la paraula, i així ha estat al llarg de tots aquests anys. Sobre l'excel·lència del Jaume com a editor, diré poc perquè ho sap tothom. El Jaume a mi em cridava l'atenció. Em sembla que l'Acantilado únicament té 15 anys, 15 anys, em cridava l'atenció els últims viatges a Llatinoamèrica, com amb tota rotunditat molts dels meus interlocutors em deien que l'Acantilado era la millor editorial en llengua espanyola. I com allà et trobaves, també t'ho trobes en ciutats d'aquí, d'Espanya, et trobaves gent que comprava els llibres de l'Acantilado perquè eren de l'Acantilado, els comprava tots. En aquest sentit, jo com a autor, com tenia aquesta relació tan estreta amb ell, no tenia gelos d'això, però gairebé es podria tenir gelos del fet que compraven el llibre per la pròpia autoritat intel·lectual, per la pròpia línia literària, per la pròpia densitat i per la pròpia bellesa que tenien els llibres de l'Acantilado. En poquíssim temps, per tant, 15 anys és poquíssim, va imposar-se, va imposar aquesta línia editorial i la va imposar, jo crec per una cosa molt evident, no sé quin és el mètode Vallcorba. Jo el Vallcorba vaig conèixer, era un home molt contradictori, amb moltes passions contrapostes, ens havíem barallat moltes vegades, l'última a propòsit de l'últim llibre, el penúltim, que ens vam barallar realment de manera forta, sempre dins de l'amistat, però forta. Era un home molt contradictori, intempestiu, gairebé amb el sentit nietzscheà del terme, però clar, com a editor era imbatible. Era imbatible perquè reunia unes qualitats que jo no he conegut, almenys aquí, cap altre editor que tingui aquestes qualitats. Tenia una cultura immensa, una cultura crítica, una cultura jeràrquicament organitzada, no tot un revolutum, sinó una cultura molt ben digerida, que abarcava totes les èpoques, malgrat que ell era originalment romanista, abarcava totes les èpoques, i aquesta era una cultura viva. Per tant, era cultura que en certa manera era un llegat de l'humanisme amb el sentit més alt d'aquesta paraula. Si nosaltres juntem aquesta cultura amb el savoir-faire des del punt de vista editor, amb la passió per la bellesa i per l'obra ben feta que tenia el Jaume, i al mateix temps amb un olfacte especial per orientar-se al que seria la vida pràctica, aleshores el conjunt d'aquests atributs el van convertir en un editor imbatible, malgrat la seva fragilitat i la seva feblesa de fer una societat unipersonal, personal,
en contra dels grans monstres editorials amb els quals rivalitzava i que de tant en tant, en efecte, li robaven autors. Esclar, a diferència d'altres editors també molt valuosos que hi ha hagut per aquí, independents també, el Jaume tenia molt ben equilibrat tots aquests components. I per això, si nosaltres examinem el catàleg del Jaume, és un catàleg en el qual podem trobar un equilibri exquisit entre tradició i modernitat, entre antics i moderns. Hi ha hagut molts editors independents que han fet una molt bona editorial llegint molt bé les revistes literàries de tot el món, però que no s'atrevien, per exemple, a editar clàssics, perquè no estaven en condicions d'editar clàssics. El Jaume es va atrevir a editar de manera meravellosa clàssics, a vegades clàssics que immediatament li deien és que no podràs fer res amb això, no en vendràs ni un, tipus Chateaubriand i Montaigne, i ell s'atrevia amb tot. Per què? Perquè tenia la seguretat, el compromís i la complicitat amb la cultura, amb el sentit, jo crec, més profund i més alt de la paraula. Allà on altres editors veien la possibilitat d'un negoci o la dificultat d'un negoci, el Jaume, naturalment, hi veia l'aposta, una aposta a la qual gairebé es sentia obligat, podríem dir, per un imperatiu com el kantià, per un imperatiu categòric. Si ell estimava els llibres, si ell estimava la cultura, a la força havia d'arriscar, a vegades amb molta audàcia, en aquesta direcció. I el catàleg de l'Acantilado i de Quaderns Crema està ple de mostres que proven el que estic dient. Però com no em puc estendre massa, em podria estendre molt, com a amic, com a còmplice de molts dies i de moltes nits, com a editor, com a persona que vaig col·laborar molt amb ell quan va muntar Acantilado. Després, quan vaig haver de deixar Destino, per les raons que abans he expressat, com a editor meu, és a dir, com a autor també podria parlar, també vull parlar, encara que sigui 2 minuts, com a professor. Dins d'aquesta vessant complexa del Jaume, jo crec que els vasos comunicants entre l'editor i el professor eren perfectes. Però com el Jaume era crític, era un esperit donat a la controvèrsia, que li va portar moltes disputes també. Defensava el seu punt de vista amb força, també va tenir dificultats amb el seu pas per l'universitat. Va tenir dificultats a la Universitat de Barcelona, se'n va anar, més o menys per la mateixa època que jo, una mica després. I no és que tingués dificultats, però tot s'ha de dir que se'n va anar també de la Universitat Pompeu Fabra. És evident que se'n va anar en un moment en què potser la seva vessant d'editor ja li exigia un temps que no podia conciliar amb la seva vessant de professor. Però ell, que era un professor excel·lent, com has dit tu, era un professor excel·lent, a mi no em donava classes, però n'estic segur, en un moment determinat també se'n va anar d'aquesta universitat, encara que anímicament o espiritualment continués lligat amb molts de nosaltres. Jo no crec en els homenatges escèptics i el moment en què es parla en un acte com aquest i que jo crec que la Universitat Pompeu Fabra ha tingut el gran gest de fer aquest homenatge, s'ha de dir que la pròpia Universitat Pompeu Fabra no va tenir en el seu moment la força suficient per retenir o per arribar a un acord, encara si és de dedicació parcial, amb el professor Jaume Vallcorba. Jo vaig fer en el seu moment una carta defensant la necessitat de fer aquest acord, però no es va aconseguir i això ho hem de dir. Amb aquest acte l'estem recuperant. Durant aquests anys, molts de nosaltres mai l'hem perdut, però la universitat, tota la universitat i també la nostra universitat,
moltes vegades ha de fer autocrítica respecte al seu propi comportament i respecte al seu aprofitament del que és els valors més importants de la cultura, com ho era realment, i ho és, el Jaume Vallcorba. Ell, per tant, penso que reunia molt bé les diverses vessants d'editor, d'autor, de professor, i que la Universitat Pompeu Fabra rendeix avui l'homenatge que mereixia de manera extraordinària el Jaume Vallcorba. Una última apreciació. Fa molt poc que ens ha deixat. Aquest estiu passat, quan ja estava amb la malaltia que era com una espasa de Damocles que ell va conèixer immediatament, vull fer menció amb un fet, perquè jo li vaig fer una companyia molt propera al llarg d'aquest estiu, des de la declaració de la malaltia fins al desenllaç. He de dir que el comportament del Jaume Vallcorba va fer honor al seu gust pels clàssics. Va ser un comportament d'una dignitat extraordinària, d'una serenitat admirable, i fins pràcticament a l'últim moment donava la tranquil·litat fins i tot als que el visitàvem, la tranquil·litat d'una persona, jo no sé, la seva fe religiosa o no, també amb això crec que era una persona molt complexa, però era la tranquil·litat d'algú que havia passat per la vida amb totes les passions contrapostes que es vulguin, fent o tinguent una passió per l'obra ben feta, buscant, encara que no es trobi mai, buscant un tipus de perfecció, volent estimar, encara que a vegades estimar sigui difícil. I en aquests últims dies jo crec que ell expressava aquesta serenitat, aquesta tranquil·litat, i ens ho comunicava als que l'estimàvem i estàvem una mica desesperats perquè vèiem que el desenllaç era inevitable. Gràcies. Moltes gràcies, Rafael. Ara passo la paraula al doctor Emilio Suárez. És el nostre director de departament a Humanitats i va tenir contacte amb el Jaume per una edició i ell mateix us explicarà com va anar. Buenas noches y la verdad es que me satisface mucho poder estar aquí. El ser director de departamento tiene cargas, pero tiene cosas buenas y una es disfrutar. Y digo disfrutar porque debo decirlo así en positivo, aunque sé que es un acto que también tiene un componente triste, de un homenaje a una persona que creo que lo merece sin ninguna duda. Soy, evidentemente, por razones históricas, la persona que menos trato quizá haya tenido de los que hay aquí con Jaume Vallcorba. Pero, bueno, voy a decir alguna cosa que me va a salir bastante dentro, ¿no? Ante todo, lo que quiero indicar, rematando cosas que se han dicho aquí, quizás reiterando demasiado, es que lo que yo he podido apreciar en la labor editorial, por lo menos, de Jaume Vallcorba, es su gran sentido de la labor cultural que tiene que hacer un editor. Evidentemente, estamos hablando de una persona que al mismo tiempo era un académico y que tenía también muy enraizada su pasión por muchas cosas de la literatura, pero creo que eso es un aspecto muy importante. De tal manera que entiendo que era una persona que tenía una gran inteligencia para ir a lo importante por encima del negocio, lo digo así de claro. No hay más que echar una ojeada a los catálogos de la editorial para ver que no son elecciones fáciles, facilonas,
sino muy bien pensadas desde el punto de vista de lo que he dicho antes de la labor cultural. Como decía nuestro decano, mi contacto con él, el más largo, fue una entrevista en su despacho hace ya unos años. Yo llevo aquí pocos años, llevo poco más de 5 años. Pues hará como 3 y medio, 4, que por mediación de un compañero que está aquí, que es el profesor Jaume Pórtulas, fui a hablar con Jaume Vallcorba y estuvimos hablando del mundo al que yo me dedico, que es el mundo antiguo. Y esa conversación, yo lamento que a estas alturas habría decepcionado ya mucho a Jaume Vallcorba, porque ahí me sugirió una serie de cosas. Yo estuve hablando con él, yo creo que no nos conocíamos, más que por algún intercambio de correspondencia, y sin embargo estuvimos hablando de una manera muy amistosa, como si nos conociéramos de hace mucho tiempo, ¿no? Y hablando de cosas que los dos pues disfrutábamos, ¿no? De temas que nos gustaban y cuando le hablé de mi idea que tenía en la cabeza de hacer alguna serie de cosas sobre el mundo de Apolo y de Delfos y de la adivinación, yo por entonces estaba metido en cosas de la adivinación en el mundo antiguo, pues me dijo: Delfos, estaría bien un libro sobre Delfos. Y dije, bueno, no lo tenía en la cabeza, pero habrá que pensarlo. Lo he pensado demasiado y por eso no ha salido el libro sobre Delfos, y además luego de la adivinación he pasado a la magia, me voy corrompiendo, lo siento. Y a lo mejor si hubiera vuelto a hablar con él me habría dicho otra cosa de esas, pero no he tenido ocasión, por desgracia, ¿no? Sí que recuerdo que en una ocasión, de las otras pocas en que me encontré con él en alguna reunión, al presentarme a su esposa, dijo: este Milo Sórez con el que tengo grandes proyectos. Y yo me quedé muy mal, dije, uy, me temo que le voy a defraudar porque el proyecto lo tengo todavía muy, muy, muy perdido, ¿no? Bien, pero quiero decir que ese digamos, breve conocimiento para mí fue realmente grato, intenso y por mi parte muy de agradecer, ¿no? Y, a ver, yo aquí me voy a permitir representar no tanto a los clásicos que se mencionaban ahora, todavía más clásicos de atrás, a los antiguos, ¿no? Y quiero expresar de alguna forma, como ese representante del mundo de la filología clásica, el agradecimiento que tenemos en esta zona del saber, ¿no? en este mundo, a Jaume Vallcorba por haberse atrevido a incluir en su colección, en sus colecciones, obras que bueno, realmente no podemos decir más que lo agradecemos que las haya dado a conocer en lengua española y que las haya difundido. No precisamente únicamente estoy hablando de autores antiguos, no son quizá los que más están representados en la editorial, ¿no? Pero voy a distinguir cuatro aspectos. Uno, justamente esos autores antiguos. Y ahí debo decir que de los 4 que he podido localizar, 2 me llegan muy especialmente porque son la poesía lírica arcaica griega. Y lo digo por la traducción que hay de Safo y la traducción de los líricos griegos arcaicos de Ferraté, que menciono con admiración, aunque sea la competencia de otras traducciones mías, pero es una traducción excelente, ¿eh? Y está muy bien escogido. Sorprendentemente, también hay un autor romano muy poco conocido, que muy pocos habrían animado a traducir. Es un opúsculo de Cicerón, pero no de Marco Tulio Cicerón, sino justamente de su hermano, un opúsculo muy poco conocido y que circula, y además tiene un título sumamente atractivo en la traducción que se ha hecho, el breviario de la campaña electoral. La campaña electoral era la de su hermano, Marco Tulio, no la de él, ¿no? Pero bien, realmente es una joya curiosa, ¿no? Y además de eso, el sueño de Escipión, el maravilloso sueño de Escipión, está también en esta editorial, ¿no? De modo que del otro Cicerón, ¿no? Del más conocido. Un bloque muy importante,
y desde luego para mí lo es el que se decidiera Jaume Vallcorba a dar a conocer en lengua española grandes obras sobre los griegos, no de los griegos, sino sobre los griegos. Digamos, los clásicos de la filología clásica. Bruno Schnell, El descubrimiento del espíritu. Esa obra se ha traducido estupendamente y es una maravilla que esté en esta colección. Pero no solamente esos tan clásicos, otros que se han hecho clásicos después. Walter Burkert, que es un autor sensacional y que, si no es por las traducciones de la colección de la editorial, no se habrían quizá conocido más que en un ámbito muy especializado, ¿no? Pues ahí tienen ustedes el de Homero a los magos o la creación de lo sagrado, que se pueden acceder, y son obras fundamentales de una concepción muy moderna y muy particular del mundo clásico. Robin Lane Fox, pues también está aquí, con Alejandro Magno, nada menos. La tragedia griega de Alvin Lesky, pues que ya esa sí que se había traducido en España en otras editoriales, pero aquí siguió adelante porque ya se habían agotado las anteriores y creo que es una labor de relevo importante, ¿no? Obras de autores como Nicole Leroux, una maestra filóloga francesa, también ya fallecida, de la que se han traducido, la culpa la tiene también Jaume Pórtulas, las experiencias de Tiresias, una obra interesantísima, o obra sobre la tragedia griega de la propia Nicole Leroux. También está algún autor italiano, Oddone Longo, El universo de los griegos. Y esa inclinación que yo agradezco tanto por el mundo clásico, pues se ha llevado también a autores modernos, contemporáneos, nuestros, a la obra de Neus Galí, por ejemplo, sobre poesía silenciosa, pintura que habla, sobre Simónides, y cociéndose ahora, según me dicen, está la introducción a la Ilíada del propio Jaume Pórtulas, de modo que ha sido muy justamente alabada y premiada en su versión original en catalán, pero que ahora él mismo se ha esforzado en pasar al castellano, ¿no? El tercer grupo está la Grecia moderna, y muy bien escogida, una representación, pero muy importante, Yanis Ritsos. Y de Yanis Ritsos tenemos Ajax o Fedra, por ejemplo, que se pueden seguir aquí. Y el último grupo, y ya para no quitar más tiempo, lo que yo podría llamar la Grecia inspiradora. Y aquí me refiero a Hölderlin, a Friedrich Hölderlin y la muerte de Empédocles, que también tenemos en esta colección. Bueno, pues con todo este conjunto, y seguro que me dejo algunas otras, pero lo que quiero destacar, desde mi punto de vista, que es no ahora el del director de departamento, sino de un filólogo clásico y una persona que admiró siempre y admira la tradición editorial representada por Jaume Vallcorba, pues de alguna forma el agradecimiento de los filólogos españoles y de la cultura española para que esa inteligencia de Jaume Vallcorba y esa buena vista para saber qué valía la pena de dar a conocer, pues nos haya también, digamos, de alguna manera tocado a nosotros, nos haya caído la fortuna de que se fijara también en el mundo clásico. Nada más, muchas gracias. Compartim el micro. Moltes gràcies, Emilio. Doncs ara ja per acabar passaré la paraula al professor Javier Aparicio, que és aquí, de fet, en una triple condició avui, de delegat del rector per a la cultura a la universitat, de professor de la casa i molt bon coneixedor del món editorial català i espanyol, i a més, amb la falta del rector, avui acabarà fent el paper del rector i clourà l'acte.
Just després podrem, per no acomiadar-nos en sec i tenir una mica d'estoneta per parlar, podrem fer una copa de cava al sortir i així tindrem una mica de conversa tots plegats. Doncs el micròfon és teu, Javier. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Soc l'últim a parlar, parlant em queda un minut. Jo crec que és l'únic acte acadèmic en el qual poc importa si hi ha solapaments i si repetim coses, al cap i a la fi els records són de cadascú. Nosaltres sempre havíem tingut la idea de fer-li al Jaume un homenatge que hem volgut que sigui un record al Jaume Vallcorba, potser perquè un record és més laxe que cadascú interpreti. El Rafael ha explicat una mica, que és, jo pensava dir-ho també, em sembla que és molt important. El 2004 el Jaume va decidir deixar de fer classe, però l'important és la colla d'anys que va estar amb nosaltres. I jo, com ha dit el degà, estic una mica a meitat de camí entre el Jaume professor acadèmic i el Jaume editor, i per tant em permetreu que faci una petita semblança de totes dues cares del Jaume. Jo recordo... Curiosament, jo vaig conèixer el Jaume molt abans de la fundació o bastants anys abans de la fundació de la facultat, perquè el vaig conèixer en el món editorial, de manera que he hagut de fer uns petits apunts com a amic, com a professor de la casa, en aquells moments tan màgics en els quals tot començava i teníem una joguina i els nostres sèniors sabien què fer i nosaltres pensàvem, si ells saben què fer, nosaltres seguim el camí. Van ser uns anys molt macos. He apuntat algunes coses. La primera és una injecció brutal d'adrenalina que el Jaume aconseguia donar-nos cada dia que venia. Això jo crec que en el naixement d'una institució és bàsic, crec que els meus companys de taula ho han dit. Efectivament, jo recordo de molt jovenet conèixer el Jaume a la Fira de Frankfurt, un home dur, un home contundent, en aquesta sala que és preciosa perquè hi ha gent jove, gent no tan jove, hi ha editors, hi ha professors, és a dir, totes les vides del Jaume estan una mica en aquesta sala, que els familia, i jo, evidentment, pensava que per fer negocis també havies de ser dur i havies de negociar i havies de lluitar molt, i si no lluitaves doncs no traies el llibre, i això molts dels meus companys editors que esteu aquí, començant pel president del gremi, a qui li agraeixo molt que hagi vingut, doncs ho saben millor que jo. És a dir, que el Jaume tenia un caràcter com el que tenia, però tenia un caràcter necessari també per fer que els llibres sortissin finalment a les llibreries. Això és així, per tant, li hem d'agrair que tingués aquell caràcter dur per poder negociar també de forma dura i aconseguir els llibres que després ens han fet feliços a tots. Aquells anys van ser uns anys d'autoritat intel·lectual, uns anys de rebel·lió, de rebeldia, de gent agosarada, de gent amb ganes de dir no estic d'acord. Veig molts companys d'aquella època i molt estimats amics i saben aquelles discussions terribles que teníem entre tots per veure com tiràvem endavant. Crec que el Jaume va ser un protagonista important d'aquells dies en què les coses estaven per decidir. I ara li deia a la Sandra, venint cap aquí, que sembla que les universitats ja han nascut, ja eren allà, com el famós dinosaure de Monterroso. Però en el nostre cas som una universitat molt jove, tenim pràcticament 25 anys i per tant podem encara recordar perfectament com vam néixer. I el Jaume va formar part d'aquelles discussions inicials i jo crec que això és una aportació que tindrem per sempre i per això m'ha agradat molt que el Rafael fes referència al fet que no va fer la universitat potser el que havia de fer, tot i que van fer tots els esforços possibles, inclosos en primer lloc els seus amics, però també són decisions personals i allò no era un contracte editorial, sinó era un contracte vital i per tant el Jaume potser s'estimava més deixar de fer classe, tot i que, com ha dit l'Ignasi, com tots sabem, era un professor molt estimat perquè això a més demostra que un professor estimat pot ser un professor exigent i jo crec que això és un model per tots nosaltres que no hauríem de perdre. Clar, jo tinc una cosa en comú amb el Jaume i és que tots dos tenim família a Tarragona, diguem, i llavors també s'ha de dir que al Jaume li agrada molt saber com estava fet la salsa romesco, si hi havia més avellana o menys, i els vins del Montsant i la vida real, diguem, una cosa que ens agradava dir, la vida real, els
grans editors de tot el món i els grans intel·lectuals i els grans professors tenen dret també a escollir un Montsant en comptes d'un Priorat. Això jo crec que també era una injecció, no en aquest cas d'adrenalina, però sí també una mica de sentit comú, aquesta sensació molt del Jaume, d'home cosmopolita, d'home que podia relativitzar les coses, crec que ens va ajudar molt també els que el vam tractar i crec que això s'ha de dir. No és una anècdota, però és com una petita metàfora de la imatge que jo tinc del Jaume dels primers anys a la Fira de Frankfurt, que és, escolta tu, a quina hora? Tenim mitja hora? Perquè podríem agafar un taxi i llavors passegem mitja hora per l'Städel Museum i després tornem a la fira. I això per mi va ser una lliçó. I va ser una lliçó perquè la Fira de Frankfurt és molt dura, però en canvi el Jaume no perdia de vista que els editors han de veure món, han de llegir, han de beure vi, han de conèixer gent i, per què no, han de veure molts quadres molt interessants que a ell li interessava, com sabeu tots, la pintura moltíssim i en sabia moltíssim. I llavors hi havia una mena de fugida il·legal, clandestina al Museu d'Art de Frankfurt i després tornàvem a la vida real. Crec que ens trobàvem una mica com dos persones així trapelles, dos trapelles que volen escapar-se de l'escola i després han de tornar. Crec que això és molt maco i crec que això demostra que una persona capaç de negociar durament un contracte editorial també és capaç de fugir una mitja hora o 3/4 i marxar a veure quadres de Tiziano o d'altres autors al Städel Museum. Com a editor, jo ho tinc claríssim. Jo vaig haver de conèixer el Jaume a la part contrària, quan jo era agent literari, però el Jaume, afortunadament, ha fet llibres que no necessitaven de grans lluites contra els agents, diguem, i això va fer que les coses fluïssin d'una manera diferent a com hagués estat si el Jaume hagués hagut de lluitar per llibres de ficció comercial. El risc, una paraula clau. Si no hi ha risc, no hi ha triomf, això és bàsic. Les idees clares, heu parlat de com ell defensava les seves idees. Crec que això en aquests moments falta, tothom vol estar d'acord, fins i tot arribar a un acord abans de saber quin és el motiu de la lluita. I jo crec que està bé que algú demostri que potser no té raó, però té tot el dret i la legitimitat d'intentar tenir-la. I aquest és el Jaume. Després la conquesta de nous mercats, perquè clar, tot és molt fàcil. Jo m'he portat aquell llibre, que em sembla que tinc 3 o 4 exemplars, no sé per què, jo crec que m'he llegit un capítol a cada exemplar diferent, que és Stefan Zweig, El mundo de ayer, Memòries d'un europeu, que és el meu petit homenatge molt personal al Jaume, perquè el citava molt sovint, aquest llibre. És un llibre meravellós, però és un llibre que ell tenia com és possible que aquest llibre no estigui al mercat i, per tant, mercats nous. No cal que parli de l'excel·lència en el publishing, etcètera. Certes obsessions, efectivament, heu dit la de tipografia, em sembla que era l'Ignasi, molt interessant, però també la cura per les traduccions. Jo recordo un dia que van trucar a Babelia per dir que un llibre de Saroyan, de Cantilado, no sortiria perquè la traducció no era com el Jaume volia. I nosaltres al diari teníem la maqueta feta, i sabíem el dia exacte en què sortiria, i aquell llibre no va arribar mai perquè no tocava, és a dir, perquè era un llibre que no estava en les condicions de ser editat. I per fer això has de tenir caràcter. I per tant, tenir caràcter no necessàriament és dolent, i en molts casos a la vida dura que ens ha tocat viure és gairebé, diria que imprescindible. Després una cosa molt maca, que és la malaltissa relació, en el bon sentit de la paraula, amb els llibreters. És a dir, aquest control, anaves a Xile, a Buenos Aires, a Mèxic, a Madrid, i el Jaume lluitava pels seus llibres realment de forma personal i escolta, com va amb els llibreters, això... És a dir, tenia tota la cadena del llibre realment a les seves mans i al seu cap, i això realment era molt interessant. Tot això que estic explicant ho tenen molts dels estudiants del màster d'edició en els seus apunts, però ja us he dit abans que em tocava fer una mica de record del Jaume editor i també del Jaume professor. Clar, un home cosmopolita. Jo recordo que era igual l'idioma en el qual poguessis parlar amb el Jaume al seu despatx. És a dir, podia ser l'alemany, l'italià, el francès, és a dir, això són les humanitats, no això que ens volen vendre ara, diguem.
I la transversalitat absoluta que ell tenia, que el degà ja ha comentat, crec que era un tret fundacional d'aquesta casa. És a dir, vam tenir la sort de tenir uns mestres que estàveu aquí i que ens vau dir, escolta, les humanitats són això i ara ha passat uns quants anys i potser les humanitats ja no són això, però, bueno, Emilio, que es dedica al món antic, doncs sap que les humanitats no són objecte d'una decisió política, sinó que són el que són. I aquesta universitat va fundar aquesta facultat amb la idea de que les humanitats fossin això que defensava el Jaume, idiomes diferents, tarannàs diferents, sobretot moltes lectures, però no lectures quantitatives, lectures amb sentit crític, i de tot això vam aprendre molt. Jo recordo estudiants meus que quan sortien de les seves classes deien que recitava Dante. I ell ho ha dit alguna vegada, ho va dir en entrevistes, no? És a dir, tenien la sensació que tenia tota la literatura en el cap, pocs apunts i una capacitat retòrica fantàstica, i per tant els estudiants entenc que sortissin de classe pensant aquest senyor no ens està transmetent dades, sinó entusiasme i passió pel seu ofici, que és el que necessitem a la universitat. I després volia dir una cosa que em sembla que també representava el Jaume Vallcorba millor que ningú, i és la relació de la universitat amb la societat, amb els museus, amb la música, amb les editorials. La universitat no ha de ser un lloc aïllat, sabem que malauradament ho és amb freqüència, i ell representava que els estudiants veiessin que després de la universitat hi ha una indústria, hi ha un sector, hi ha uns museus, hi ha feina, i que això és un tràngol, millor o pitjor, que havien de passar i que després arribava a una mena de vida real que ell coneixia com ningú i que podia transmetre als estudiants mentre els estudiants ho eren, cosa que sembla estúpid, però era un luxe. Clar, jo m'havia apuntat aquí que injectava entusiasme no només als estudiants, sinó als col·legues, i havia apuntat aquí un comentari seu sobre la chanson de Roland, perquè això sí que em sembla divertit. La chanson de Roland, en un moment determinat, per dir-ho així, va ser una novetat editorial. Llavors, a les universitats, la chanson de Roland, òbviament, la llegim com un clàssic, dels clàssics, però hi va haver un moment en què aquest text, i tants altres, i Balzac, i Dickens, i Stefan Zweig, va néixer, i per tant un professor com en Jaume Vallcorba podia dir-nos al tanto que això no era un clàssic, ha esdevingut un clàssic, però ja no ho era al començament. I això els estudiants, i no només els estudiants, sinó molts dels col·legues, crec que feien bé en apuntar que les coses no són tan fàcils com sembla, i que hi ha un origen, i que hi ha algú que selecciona, hi ha una persona que diu això serà bo, i això s'ha de publicar, això s'ha de traduir, i s'ha de traduir bé, i aquest llibre no es pot traduir de qualsevol manera. I això són lliçons que no cal exposar en una aula, sinó que senzillament era la seva experiència vital. Aquest lligam del Jaume entre la universitat i el món professional crec que l'hauríem de recuperar a tota velocitat. Jo el mes de maig ja tenia molt clar que la lliçó de cloenda del màster d'edició seria un text preciós, perquè quan vam anar a dinar ell va ser dur per mi, perquè clar, ell portava molts anys fora de la universitat i ell va ser professor del màster d'edició a part de la Facultat d'Humanitats, i per tant aquests anys que havien passat eren anys de silenci, eren anys de, escolta, tu has marxat de la universitat, però tu i jo sabem que t'encanta estar amb gent jove, que tens relació personal, amistat amb molts col·legues, i per tant et demano, si us plau, que reconsideris o que consideris o que reconsideris la possibilitat de tornar, encara que sigui només a fer una lliçó especial teva en el màster d'edició. Es va posar molt content, em va fer una abraçada i va dir, saps, em fa il·lusió. De peu, es va aixecar de la taula i va dir, saps, em fa il·lusió. I llavors vaig saber que el text que ell escriuria pels estudiants de la Universitat d'Edició seria un text molt maco. Molts de vosaltres el coneixeu perquè l'editorial Acantilado el té penjat a la web i el màster d'edició també, i s'ha reproduït a la premsa, però, si em permeteu, jo crec que la millor manera d'acabar aquest acte en record del Jaume és citant el Jaume,
Llavors he agafat l'últim text del Jaume i si em permeteu, doncs us llegiré exactament al final del text. Els que coneixeu el text sabeu que és una preciositat, els que no, doncs almenys abans d'entrar a la pàgina web i llegir-lo si voleu, doncs podreu conèixer com acaba, perquè com no és una novel·la, no estic fent cap mena de malifeta, però diu: hablo de los libros que hacen el mundo poéticamente habitable. I aquí és el professor per un costat, i és l'editor per un altre, i és l'intel·lectual, i és el col·lega, i és l'amic, i és la persona que llegeix, i és l'home entusiasta. Hablo de los libros que hacen el mundo, que hacen nuestro mundo poéticamente habitable, y entiendo yo por poesía lo que nos acerca a lo nuclear, a lo primigenio, y algunos auténticos movimientos de la psique que no han podido ser jamás descritos complexivamente en los manuales de psicología. Hablo entonces de los libros que nos lo describen y nos lo explican, el mundo, digo, colocándonos en un lugar próximo y en un lugar feliz. Pienso en el libro en gran medida que abraza, sin abarcarlo del todo, el mundo entero. Quizás me acuerde en este momento de Dante, quien después de su fatigoso periplo por el mundo de ultratumba, tras haber sufrido un sinfín de penalidades y haber pasado por terribles peligros, entrevé a Dios al final de su periplo y su poema ya situado en el paraíso. Dice que ve encuadernado con amor en un volumen aquello que en el universo está desencuadernado. Es decir, que ve en forma de libro lo que en el universo son solamente pliegos sueltos. Algo así, por cierto, decía Jaume, hace el editor. Y me gustaría pensar que lo hace también con amor. Este es el Jaume editor y es el Jaume profesor, es el Jaume que unen los libros. Y esta es una facultad de libros, es una universidad de libros. Jaume contribuyó a que pudiéramos leer libros fantásticos. Es una pena que el rector no haya podido estar, porque tiene una gripe tremenda. Le hacía ilusión estar aquí. Y en su nombre os doy las gracias por haber venido. Esta universidad siempre había querido hacerle un homenaje a Jaume. Y como ha dicho Rafael muy bien, es una manera de recuperarlo. Muchos de nosotros le teníamos muchísimo cariño. Y en realidad, bueno, pues aquí está Jaume. Muchísimas gracias. Gracias.